a totes i a tots. Hola a tothom. Aquest diumenge 6 d'abril es va realitzar el 40è aplec de Cant Coral amb la participació de la Coral Riudebitlles, la Coral Levare de Ribes i el Cor Soleia de Lavern, aquí a l'església de Sant Pere de Riudebitlles. Aquí teniu com a record les darreres cançons cantades conjuntament. A gaudir-ho! We
Ona Bitlles, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onabitlles.cat.